i li agradava, el que més li agradava fer a la Sara en el món era dibuixar. Tot el dia que dibuixava. Ha de dibuixar una flor, ha de dibuixar un cotxe, ha de dibuixar un cavall, tot el dia. I a més ho feia molt bé. I un dia es va posar a dibuixar. Dibuixant, va dibuixar un cap. I clar, doncs ja que tenia el cap dibuixat, li va fer uns ulls, li va fer una bona boca, li va fer un nasset, un nassaró, també li va fer unes celles. I un cop tenia, veieu, un cop tenia el cap dibuixat, què va passar? Doncs que el cap, veieu que va dibuixar així molt gros, que el veieu tots, el cap? Un cop el tenia tot dibuixat, el cap va fer ai, va caure i va començar a rodolar. Ai, quin mareig, que m'estic marejant. Però què em passa, que m'estic marejant, no paro de rodolar, va dir el cap. I la Sara es va quedar com tota estranyada. Mira, carinyo, aquí. La Sara va aguantar el cap amb una mà, veieu que va aguantar el cap amb una mà i va dir aquest cap necessita un coll, perquè rodola, perquè no té coll. I com que no té coll, cau i comença a rodolar. No ho veus? Mira, seu aquí ho veus, carinyo. Seu aquí ho veus. És petit i l'hem d'ensenyar tots. El cap va somriure perquè, clar, va dir, home, ja m'han fet el coll, no? I el cap estava content, diu, ostres, que bé, ja no rodolaré. Però, clar, quan la Sara va deixant el cap, ploc, va tornar a caure a terra. Ara ja no rodolava perquè tenia el coll que l'aguantava, però igualment, plum, va anar a terra. No estava massa content el cap. No en tenia prou, necessitava més coses. I quan va caure a terra, què va passar? Que es va fer un nyanyo. I va dir, au, m'ha fet un nyanyo. Home, Sara, dibuixes el cap, me dibuixes el coll, però clar, jo caic a terra i em faig un nyanyo. Has de seguir dibuixant. I la Sara, amb el llapis, li va dibuixar unes espatlles i li va dibuixar el pit. Li va dibuixar la panxa i li va dibuixar l'esquena. Mireu que content que estava el cap. Diu, home, diu, ara no cauré perquè ja tinc cap, ja tinc espatlles, ja tinc braços. I ella li anava dibuixant coses. Diu, gràcies, li va dir el cap, perquè era molt agraït. Li va dir, ara ja tinc cos i no caic i tampoc rodolo. Moltes gràcies, Sara. Però, clar, ben pensat, després us el deixo veure. Al cap d'uns dies, què va passar? Doncs que el cap s'avorria, perquè clar, no tenia cames, llavors no podia caminar i havia d'estar allà tot el dia. Sí, ara tenia pit, tenia panxa, tenia esquena, però estava més avorrit que un ostre. I va dir, Sara, per què no em dibuixes una mica més uns braços, unes mans i unes cames i uns peus? I la Sara va dir, i tant, mireu que content, i tant que te'ls dibuixaré, i li va dibuixar. El cap es va posar supercontent perquè ara ja podia córrer i podia fer moltes coses amb tots els seus amics i amigues. I no s'havia de quedar així, enganxat amb un paper o amb una paret. I vet aquí un gat, vet aquí un gos. Aquest conte també és a fos.